quan ens hem de preocupar, més que res seria quan hem de consultar amb el professional sanitari, no? Quan hem de contactar amb el CAP. Hauríem de contactar en el moment que el nen presenti un d'aquests símptomes, com febre, tos, mal de cap, vòmits, diarrees, cansament, alteració de l'olfacte, alteració del gust. I si presenta mocs i mal de coll sense cap altre símptoma, en principi no hauríem de pensar que fos un coronavirus. Doncs, si vens amb un nen al CAP perquè té febre, el que farem serà esperar-vos a la sala d'espera, col·locar una mascareta quirúrgica al nen i serà atès per un professional sanitari. Llavors, el professional sanitari, en aquest cas seria el pediatre, doncs valorarà si cal fer la PCR. Si cal fer la PCR, doncs es programarà la visita, poder ser el mateix dia, en les primeres 24 hores, i s'haurà d'aïllar. S'haurà d'aïllar la criatura que té sintomatologia i els convivents que vagin a escola. Poden ser els germans que estan escolaritzats o els pares que treballen en una escola. Molt important, no?, que el professional sanitari també sàpiga contactar amb els infants, no? Primer de tot és presentar-nos nosaltres, no? Qui som i què fem aquí, no? I llavors als nens també els hi preguntem el seu nom, que es presenten, doncs llavors ens dirigim pel nom de la criatura. Els expliquem el que farem, els asseiem i, bueno, i els hi fem i els hi donem també eines perquè ens puguin ajudar-los a estar tranquils, no? A dir, doncs, mira el bastonet i així veuràs en tot moment el que et faig. Vull dir, sempre tenim la paciència i donem el temps a la criatura per poder estar còmodes ell i nosaltres. És una pregunta que se m'està fent durant aquests dies i la trobo molt interessant perquè no només hem d'explicar-ho a l'escola, sinó que també a casa les famílies, doncs, bueno, es parlin amb els seus fills de que aquesta prova podria ser que es fes al llarg del curs i explicar-los en què consisteix. Hi ha nens que poden manifestar, pues, angoixa o por, però llavors els pares els hi han de donar també suport, no? De dir que no fa mal, inclús poden veure, doncs, algun vídeo, no?, que surti com es realitza la prova perquè vegin que no fa mal. Inclús hem detectat que fa moltes pessigolles, no? Als nens els hi entra la risa i també estornuden després de fer la prova i això també els hi fa gràcia, no? I a vegades, pues, això ens sorprèn l'actitud dels nens, no?, que quan acaben de fer la prova se'n van contents, no?, com dient, ja està, ja ho he fet, m'ha fet pessigolles, ho he estornudat, he tossit, però no els hi ha fet mal, no? Llavors, els nens que venen amb un antecedent del que li passarà, es nota perquè entren tranquils i se'n van tranquils. La nostra feina ha canviat moltíssim a pediatria perquè de fer-ho tot presencial, ara es fa presencial lo just i necessari, que serien les vacunes i les revisions, sobretot dels més petits, i també els nens que tenen, bueno, sintomatologia, que s'han de valorar físicament. La majoria de les consultes que estem fent ara actualment són telefòniques. Al principi vam notar, clar, un canvi molt alt, no?, perquè no poden veure la nostra cara, no? Veien allà la mascareta i pensàvem a veure si tindríem por. Ara ja no. Ara ja tots els nens que arriben, doncs, bueno, ja ho tenen com una cosa d'habitual, les mascaretes, i realment amb la mirada crec que transmetem un somriure perquè realment el mires i el nen somriu. El nostre to de veu també és molt important, no? És un to de veu, doncs, així tranquil·litzador i, bueno, i simpàtic, no?, per la criatura. L'arribada del coronavirus aquí a pediatria, doncs clar, igual que a tot arreu, no? Estàvem amb una conducta expectant què fer, què tocar, què no tocar. Al principi de tot va ser fer això, separar, no?, nens que venien per problemes de salut relacionats amb el Covid i nens que no venien per relacionats amb el Covid. Un cop estaven aquí a la consulta, doncs clar, tots teníem una actitud una miqueta més freda, no? Jo sí que recordo, pues, que anàvem amb molta pressa, teníem aquella por que es deia que si venia el coronavirus amb paper, que no toquéssim el boli del company. Realment es va viure, pues, això, no?, amb una pressió de dir, bueno, no?, que no ens contagiem, perquè clar, si ens contagiem entre nosaltres pensàvem qui vindrà, no?, a visitar els nostres nens.